Cançó de Rem i de Vela, Josep Maria de Segarra. Des del llagut es veu el poble franc, ara que el sol hi bat de cara. Es veu el poble tot pintat de blanc, ara que el sol no el desempara. I darrere el pujol fet de graons, vestit de vinya retallada i neta. El poble ran de blau, la vinya al fons i el cel un xiscle d'oreneta. Des del llagut es veu tot petitet. Els mariners són com un cap d'agulla. La campana sospira molt baixet i cada cep sembla una fulla. Poble estirat a vora de la mar. Oh, delicada ratlla fina, que te la menges amb un sol esguard i et cap sencer dintre la nina. Blanc fistonet damunt el blau marí, esmorteint la gresca i la baralla. Et sento més del cor vist des d'ací, des del llagut que balla. Et veig a tu i penso en tu només. El blau i el blanc m'han esborrat les penes. Des del llagut encara t'estimo més i em lligues més les venes. Des del llagut que té un sí és d'atzar, un sí és de recança. Totes les vistes des del mar, quina mena de mel i d'enyorança. Des de Bellesguard veig el dia com s'enfada. El sol no es pot lluir per ser enterbolit. I més enllà, una línia blava tapada per la boira que passa. Es veuen ocells que van d'un lloc a l'altre sense cap esperança. Des d'on soc es pot veure un ametller florit, que he vist créixer des de ben petit. Una boira estirada i feixuga sobrevola els peus de la ciutat. Veig edificis de totes menes i el turó com un vaixell atracat. Avui el cel és un gris apagat, però la llum encara ens dona esperança. Tinc encara el cor amagat, però la imatge que guardo em dona una gran confiança. Cançó de la meva ciutat. Des de Bellesguard miro la meva ciutat. A l'observar-la em quedo bocabadat. Sembla un regal, tot embolicat. A dalt de la muntanya està tot emboirat, però tot i el mal temps es fa estimar. Jo estimo Barcelona perquè és especial. Hi ha coses meravelloses per poder contemplar. A la llunyania, un avió veig passar, pintada de gris, Barcelona ciutat. Al mar platejat, petites veles naveguen sense parar. Des de Bellesguard el meu cor batega sense parar. Des de la muntanya es veu l'horitzó. Cada vegada que la mires se't solucionen els problemes. Tot té més color i brillantor, quan veus el mar et fa sentir millor. Des de Bellesguard es veu tot plegat. Encara que el sol no estigui clar, fa un dia espectacular. I al fons, blau i apartat, veig el mar. Des de la muntanya es veu tot petit. En els dies clars, el Mallorca està al costat. Des de Bellesguard es veu la ciutat, la gegant ciutat de Barcelona. Es veu el port, gran, tot ben resguardat, amb un vell mar sense cap ona. Hi ha molts edificis força alts i al fons el gran castell de Montjuïc. De tant en tant es veu passar algun avió que talla el cel pel damunt de l'horitzó. Quan penso en tu, el cor se m'enxampla, la sang corre més lleugerament i els meus pulmons s'omplen d'esperança quan et respiro profundament. Tristesa a Bellesguard. Des de Bellesguard tot és teu. Tot està ple d'una boira de neu. Aquell arbre d'allà ja no es veu i només se sent la meva veu. Tristesa transmet a la vista, tranquil·litat a l'oïda, té gust de misteri i olor d'encanteri. Veure la ciutat de Barcelona em fa pensar en el bo de la vida. Són bons records que tinc de l'escola, tots sempre viscuts amb alegria.